Acabem de, també de venir del Parlament de Catalunya, que s'ha atorgat a tots els represaliats i represaliades de l'1 d'octubre i a tots els serveis jurídics que ens han defensat la medalla d'or del Parlament de Catalunya, i ha sigut un acte també molt emotiu i molt potent. I bé, hem sortit d'allà, hem passat també pel fossar de les Moreres i teníem de venir aquí a Vic, i ja sabeu com està una mica el trànsit, patia moltíssim per arribar, i de cop veure't aquí a la pantalla i veure aquí el sucre de gom a gom, que si haguéssim pogut estar a la plaça, doncs hauria estat impressionant. No puc fer res més que un agraïment immens a tothom. Agafem aquell esperit de revolta que hi va haver en aquells temps i continuem dignificant aquesta terra fins a construir aquesta nostra República Catalana que tant reclamem. Gràcies, Vic, gràcies per ser-hi sempre. Impressionant aquest acte. Estic, com us he dit, super emocionat, no em surten gaire bé les paraules, però plantem cara, tirem endavant, continuem i ho aconseguirem. Amb gent tan ferma i tan positiva com vosaltres, això està fet. Gràcies, Vic. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Realment emociona ser aquí, emociona sentir aquestes paraules, emociona poder compartir una nit com la d'avui, una vigília de la Diada Nacional aquí a Vic, novament, a Osona, en aquesta marxa dels vigatans. I em deia que quan va arribar la democràcia, molta gent va dir, ara ja no cal ser soci d'Òmnium, ara hem de militar els partits, hem de fer altra feina, i és evident, estava bé, està molt bé seguir militant en molts espais, però ja va dir, no, que l'Òmnium segueix sent útil, que és important seguir lluitant per la llengua, per la cultura, en un espai transversal, en un espai on hi sigui tothom, i és gràcies a tanta gent com la Pilarín, gràcies a tantíssima gent que han mantingut la flama d'aquesta entitat, que avui en dia Òmnium fa 50 anys a Osona i també aquest any Òmnium fa 60 anys arreu dels Països Catalans. Pel teu compromís amb el país, per tot això i per molt més, et volem dir moltes gràcies, Marcel. Gràcies per ser com ets, per ser on ets i per tot el que has fet. Moltes gràcies. Avui com ahir, greuges i injustícies. Avui com demà, treball i esperança. Ja fa temps del feixuc pes d'aquesta arrogància que fereix l'ànima del nostre poble. La llibertat, Elna, vosaltres la viureu. Perquè vosaltres vau imaginar-la. Reconstruïm la memòria. Construïm la llibertat. Gest que venim de molt lluny